Tocat anímicament i amb molèsties al genoll operat 2 vegades, Dani Garcia pot podia esperar-se que el millor resultat de la seva carrera esportiva arribaria la setmana passada als Mundials de París. A la ciutat de la llum, el judoka de l'Antell es convertia en el primer del país que passava una ronda en uns Mundials, un resultat que compensa molts esforços i molts moments difícils. És el resultat que jo sé que estic capacitat de fer des de fa 4 o 5 anys que estic entrenant al màxim nivell i mira, ha arribat ara. Podia haver arribat abans, tant de bo hagués arribat abans i tant de bo no haguessin arribat les lesions, però la carrera esportiva ve com ve i si m'ha arribat ara, doncs intenta aprofitar-ho i intentar allargar tot el que pugui i amb l'experiència que tinc, donar el màxim. El resultat de París pot ajudar Garcia a tornar a rebre la beca que va perdre ara fa un any i també suposa un impuls en el seu somni de repetir participació olímpica, l'any vinent a Londres. El seu gran objectiu, però, és motivar els joves que venen per darrere. L'alta competició necessita ja no el 100% físic, sinó també el 100% mental. I si no tens un recolzament a darrere o no et veus que t'estan apoyant, es fa molt difícil. Però jo sempre faré judo, sempre estaré competint i ja et dic, si ara per ara estic continuant moltes vegades és pels joves, pels que venen a darrere, perquè veig amb ells l'esperança i les ganes de lluitar i moltes vegades en moments difícils meus m'han ajudat i de fet aquest estiu s'han quedat sense vacances tots per ajudar-me a mi a preparar el Mundial i els estic molt agraït. A punt de fer 27 anys i en una nova etapa en què ha de combinar judo amb una feina, Dani Garcia assaboreix el seu moment més dolç, un moment més que merescut.